Comissions Obreres reclama una vegada més la convocatòria urgent de la Mesa Sectorial de Sanitat. Demana que es negociïn les seves reivindicacions. Per aquest motiu, algun dels seus representants duen 3 dies tancats a la seu de l'IBE Salut. En la petició d'avui i el tancament pretenen forçar l'acord i evitar la convocatòria de vaga dels dies 8 d'abril i 6 de maig. A més, l'hora baixa s'han desplaçat des de la seu de l'IBE Salut fins a la seu de la Conselleria per fer palès el seu rebuig a la retallada pressupostària del 7% que Madrid preveu fer a les Illes. Tampoc volen que es privatitzin els serveis públics sanitaris. En principio ellos dicen que no son los servicios sanitarios, pero que se abre una puerta para la privatización. Nosotros no estamos dispuestos a que abran esta puerta aquí en las Illes Baleares, como ha pasado en otras comunidades, que ha terminado privatizándose incluso las consultas médicas.